He vingut a la nova Via Laietana a fer aquestes recaptures. A principis del segle XX, l'obertura de la Via Laietana va ser l'operació urbanística més gran feta fins al moment a Barcelona. La idea de comunicar l'Eixample amb el port ja figurava en el Pla d'Ildefons Cerdà i va suposar una reconfiguració profunda de l'entramat urbà de Ciutat Vella. L'objectiu era transformar el centre projectant una imatge de ciutat moderna, amb edificis d'estil neoclàssic i modernista. Sota la Via Laietana s'hi va construir el primer túnel de metro de Barcelona i encara avui hi ha 2 estacions fantasma. Amb els anys, aquest carrer es va convertir en una via dura, amb molt trànsit, poc espai pels vianants i una sensació de frontera entre barris. Avui, la Via Laietana torna a ser notícia. S'ha transformat en una avinguda més amable, amb voreres amples, més espai per passejar, un carril bici segregat i zones d'estada que conviden a redescobrir-la. Un carrer que reforça la connexió entre barris i que posa en valor el comerç local i els equipaments culturals. Una nova Via Laietana que reivindica l'espai per les persones i ens convida a endinsar-nos a Ciutat Vella.